Jo no he tingut mai l'experiència de la immigració. Jo vaig néixer al carrer Sant Agustí 40, vaig viure uns quants anys a Ronda Prim 2 i des de l'any 69 visc als blocs de la cooperativa de Rocafonda. Per tant, jo no he emigrat. M'he bellugat 2 quilòmetres d'on vaig néixer, amb 67 anys. Davant d'aquest canvi, jo crec que el que no pots fer és dir doncs jo em quedo a casa meva, amb el meu... No, t'has d'obrir. Són aquí. Aquestes persones han vingut, ens han triat amb més o menys llibertat, però han triat Mataró per viure-hi. Doncs acollim-los. Tenim unes 120 dones, un 80% marroquines, alguna algeriana i un 20% centreafricanes, gambianes i senegaleses. Nosaltres això d'ensenyar no seria el que més ens agradaria fer. Ens agradaria molt més fer altres coses, però cal passar per aquest nivell. Clar, elles no se senten excloses, jo crec. Porten els nens a l'escola, compleixen, segueixen fent la seva vida tant com poden, segueixen amb la seva religió tant com poden, però entenen que viuen aquí i jo crec que cap voldria tornar al Marroc o als seus països d'origen. Coneixem amb el que ens diuen, també veiem que hem generat confiança mútua, sense que potser hi hagi unes grans converses, però no sé, venen, segueixen venint, segueixen venint, segueixen venint. Ara, el procés d'empobriment l'hem vist molt clar. Estic molt agradablement sorpresa que no us hagi vingut mai cap marit a dir què feu i per això jo no deixo venir a la meva dona. Això no ha passat mai, ni tampoc de les associacions islàmiques que hi ha a la barri que ens coneixen, que saben la feina que fem. És a dir, no hi ha hagut... Ara, sí que hi ha dones que tot un plegat desapareixen. Des de Catalunya no hi ha potser un menyspreu, no, perquè no. Però tampoc hi ha un comprendre que és una població que ha vingut aquí, alguns bastant desesperats per les realitats dels seus pobles, i que aquí ells han vingut amb la il·lusió. Mataró ha generat poc aquesta cultura de l'acollida. Hi ha gent, hi ha grups, hi ha associacions, ja t'he dit, la feina dels mestres i la feina dels serveis sanitaris són extraordinaris. Però a nivell de ciutat falta. I a Mataró encara hi ha un cert gueto del centre. En cap moment diem res que pugui semblar ni de lluny que sigui que no els volem. I en aquest moment sabem que hi ha formacions polítiques que estan fent tots els possibles. Llavors està en la situació de no negar les dificultats, d'afrontar-les, de posar-t'hi i de somriure-hi, no ho entenc gaire gent. I l'altra cosa que jo crec que fent això fem ciutat.